No sóc amb tu, ni sóc amb mi. Estic perdut, potser amagat, a l'infinit, o un núvol blanc al fons d'un llac, al color d'ulls, o a dins d'uns ulls, color de mar. Potser sóc Déu, potser sóc fum, o potser vent, potser un esperit, un vers, un so, un malparit, un tros de carn, un boig estrany, un got de llet, un tros de pa, un floc de neu, un joc, un xip, un gat, un gos, un molt d'orgull, un poc d'amor, un perdedor, un prepotent, un desgraciat, un poc de foc, un molt de gel, bastant fum. No em facis cas, tu saps qui sóc, un nen molt vell, un vell molt nen, un home sol, un sàtir foll, lligat a tu. Els teus cabells, el nas, els dits, el coll, els pits, a la suau vall, on cada nit moro ofegat per la humitat dels teus racons, de color roig, de tacte suau, de gust salat. Si deixo això i no vens amb mi, no vull cap cel d'àngels i sants. Després de tu, segur que allò deu ser avorrit. Jo vull anar molt més avall, entrar al teu cos, eternament, ets el destí, el diable, el Déu, el meu camí, la meva veu, el meu infern, la meva seu, la meva fe, la meva creu. I només vull santificar l'espai on ets i el nom que et dius. Menjar el teu cos, beure amb la sang i beneir aquest taüt, tendre i calent, d'on vaig sorgir un dia d'hivern i on vull morir, malalt de tu. Aïllat i absent, per sempre amb tu, per sempre amén.